El Dia Mundial del Medi Ambient no només és el 5 de juny, sinó que és cada dia de l'any. Si volem preservar una riquesa natural com la que tenim aquí al Delta de l'Ebre, cal actuar contra el canvi climàtic. Cada any la plana deltaica s'enfonsa 5 mil·límetres respecte al nivell del mar, un fet que faria que dintre d'un segle la superfície del Delta de l'Ebre perdés més de mig metre d'altura. També cal sumar-li el hàndicap de la regressió, uns fets totalment relacionats amb el calentament global. Aquesta pèrdua de terreny afecta tant a la biosfera com a l'activitat socioeconòmica del territori. Per frenar-ho cal que es duguin a terme solucions a curt i llarg termini. Consolidar la línia de costa en els punts més afectats, però això serien solucions molt conjunturals que, si no es veuen apoyades per solucions més a mig i llarg termini, probablement no tinguin l'efecte desitjat. Vull dir, contínuament haurem d'estar patint aquests dos problemes. I les solucions ja més estructurals, aquestes de mig i llarg termini, han de començar ara mateix a planificar-se. I aquestes passen per recuperar, sobretot, un caudal hídric del riu Ebre, que sigui molt més important dels caudals que ara en aquests moments tenim, i que aquest caudal sigui també efectiu per a transportar un caudal sòlid, és a dir, sediments a la plana deltaica. En alguns punts s'hauran de recuperar dinàmiques litorals, que en aquests moments ja no existeixen, per a poder favorir la recuperació natural després dels fenòmens meteorològics extrems, com han passat este començament de primavera, finals d'hivern, en el temporal Glòria. Els fenòmens del canvi climàtic afecten a la conservació de l'espai forestal, que representa més del 50% de la superfície de les Terres de l'Ebre, així com també a la producció agrària, que en representa gairebé l'altre 50% del territori. En el cas de l'agricultura, crec que hem d'anar caminant poc a poc en una agricultura més de precisió, no? On els pocs recursos que tinguéssim els apliquéssim d'una forma molt rigorosa i molt exacta. Cada vegada hi ha metodologies, tecnologies que ens poden ajudar al tema este, i en el cas de l'espai forestal és molt urgent tindre una política forestal molt més proactiva, considerar l'espai forestal també com un espai d'oportunitat, pot ser una oportunitat també per generar ocupació, per fixar gent al territori, i al mateix temps, que generes ocupació, pots millorar l'espai forestal també com un espai amb una biodiversitat elevada. Cuidar del medi ambient, però, no només és competència de les grans administracions o institucions, sinó que és responsabilitat de tots, començant en malbaratar el mínim possible d'aigua, viatjant als mitjans de transport que menys contaminen, reciclar, però també disminuir els residus que generem. Unes accions que podem fer de manera individual i corregint aquells comportaments socials del món occidental que són totalment contradictoris a lo que cal fer per frenar el canvi climàtic.